Está todo listo. Hasta el 19 puesto el blusón. Comienza el follón. La ciudad ja està a reventar. Va començar la mascleta. La diferència entre les presentacions sobretot va ser la meva edat. En la infantil era tot més màgic, era molt innocent, era molt xicotigua, i la major va ser més conscient i me vaig poder saborejar més. La major va ser que infantil era tot com un joc en la que sempre estava jugant i jo era la protagonista. I en la de quan vaig ser fallera major va ser tot una festa darrere d'una altra, una festa darrere d'una altra, en la que jo estava sempre a primera fila, per lo tant, brutal. L'acte que més destaque de la setmana fallera va ser, quan era fallera major, la cabalgata del ninot, ja que mos van descalificar per l'alcohol que portàvem, i el dia dels prèmits no m'esperava tindre un premi, ja que estàvem descalificats, i mos van donar el premi a la comparsa més alegre. A partir d'aquest any va ser quan ja prohibiren l'alcohol en les cabalgates de